Hola a tots, bon diumenge. Avui us vull presentar l'últim llibre meu, que es diu Soc de vidre. És el llibre número 13, i es va publicar el 13 d'abril, i em fa molta gràcia això. Ja veieu que no soc supersticiosa. És un recull de poesies i de relats en català, menys un poema que està escrit en castellà, i tant els poemes com els relats parlen de situacions complicades, parla de la lluita de la gent per sortir de problemes, per sortir de maltractaments, de pors, de fòbies, de la hipocresia de la prostitució i d'algunes altres coses més que, per desgràcia, en aquesta societat que vivim en tenim molt sovint i dia a dia. Jo de sempre he estat molt sensible a totes aquestes coses i considero que tinc l'obligació de treure tot això a la llum i que es parli d'això i es lluiti d'això, i si podem ajudar, millor. Com us dic, us llegiré un parell de poesies petites i un relat curt. Una de les poesies és la que dona nom al llibre, que es diu Soc de vidre, és la que està a la contraportada del llibre, i us la llegeixo. Diu així: de vidre, com les ampolles de conyac que es bevia, com les de vi que m'envieu a buscar. El meu cor, el meu esperit es trenca amb la mateixa facilitat. De vidre soc, fàcil de trencar, de llençar. De vidre la meva ànima composta està. S'esmicola amb els records de les ampolles buides, que llançades a un racó expliquin la història de la desil·lusió. De vidre soc, de vidre hi he estat. Desitjo que us hagi agradat. Ara us llegiré un petit relat que parla del maltractament a les dones, una petita història d'una d'aquestes situacions. Es titula Sortint del forat i diu així: cantava mentre es vestia amb parsimònia. Mirava el seu reflex mentre sospirava, pensant en com aniria aquesta nit. Desitjava viure un gran moment, un d'aquests moments que recordaràs la resta de la teva vida. Desitjava tenir emocions, riure, ballar i compartir somriures. Acabava de sortir d'una relació violenta, no físicament, però sí psicològicament. Havia costat molt sortir del forat en el qual l'havia caigut, i ara que la seva cara somreia al mirall i ella veia que aquesta que somreia era ella, no volia perdre de vista aquesta alegria. No volia perdre de vista les ganes, les emocions que li provocava i, sobre totes les coses, no volia perdre de vista les oportunitats que la nova vida, que ara començava, li donaria. En obrir la porta per marxar, va trobar-se aquell que l'havia fet caure al forat. L'intent de ganivetada va quedar travat per la puntada que ella li va fotre a ell, i ell, perdent l'equilibri, va caure d'esquenes escales avall. Va tancar la porta i va trucar a la policia i als seus amics que l'esperaven per sopar. Va esperar atenta als sorolls que s'escoltaven. Mirant per l'espiell va veure que no es movia, que estava al replà, estès. No havien passat ni 10 minuts que es van sentir sorolls. Era la policia. Quan va tocar la porta va obrir. La policia va comentar-li que estava viu, que només estava marejat, que el ganivet amb el qual havia intentat matar-la estava allí i que aniria directament a presó fins que sortís el judici per intent d'assassinat. Van comentar-li que havia tingut molta sort. A més, com ella havia denunciat i havia demanat ordre de jutjament, aquest fet encara li donaria més raons al jutge per deixar-lo a la presó. Els amics van venir a buscar-la i una vegada fets els tràmits de la denúncia no van deixar-la anar a casa. Van anar tots plegats a sopar i a ballar. I sí, no es podria oblidar mai d'aquella nit. I no només per l'intent d'assassinat, sinó per veure com les persones que la rodejaven li provocaven uns sentiments molt més enllà de la por i que en aquell moment de la seva vida hauria sentit. I ja està. Desitjo que us hagi agradat. I ja per últim us llegiré un petit poema
que es titula Hipocresia, parla de la prostitució, que per desgràcia també hi ha moltes dones que es veuen obligades a exercir la prostitució, que les tenen tancades i abusen d'elles, i diu així, es titula Hipocresia. El buit d'una abraçada, quan qui la dona no té ànima, quan el que vol és treure-te'n les ganes. El buit d'un petó de qui només vol submissió, el de qui només vol una distracció, el buit que deixa la pell sense ganes, el buit que omple els braços venuts de la nova ànima, el buit d'uns ulls espantats que han d'aconseguir que a l'oscuritat puguin brillar sense que ningú s'adoni que la brillantor guanyada és por que surt de dintre del cor. I desitjo que també us hagi agradat. Com veieu, parlo de temes cruts, de temes que per desgràcia estan al carrer i que moltes vegades no veiem, però que existeixen i que s'han de fer visibles. Desitjo que us agradi el meu llibre, que us cridi l'atenció. Hi ha 43, crec recordar, no recordo el número, relats i poesies, i l'he escrit amb tot el carinyo i respecte a qui he pogut, i res, desitjo que us agradi. El proper dia us presentaré un llibre que sé que us agradarà a molts, que es titula Baile de màscares. Ja veureu de què va. No té res a veure amb aquest i és un altre tema molt diferent. Per tot a tots i cuideu-vos.